On siga. De festa, sempre que sigui així. Doncs anem a una festa molt peculiar que es produeix al poble de Sant Joan d'Alacant, al nord de la mateixa ciutat d'Alacant. I allí anem a festejar una festa realment molt important, perquè Maria Lluïsa, atenció, complís 100 anys i també ens ha convidat a nosaltres. Allí tenim a Maria José en representació de tot l'equip de Connexió. Maria José, com es troba la dama? La dona està nervioseta i un poquet abrumada perquè mireu quantíssima gent ha vingut a celebrar amb ella el seu primer segle de vida. No només estan els seus companys de la residència dels ferroviaris de Sant Joan, també ha vingut la seva família de Madrid, de Londres, han vingut els fills, alguns dels fills, els nets, i ella no té prou mans per a rebre tots els regals que li han fet ni prou galtes per a rebre tots els besos i totes les felicitacions que està rebent avui. Allà està, en la seva rosa en la mà, esperant per a bufar les veletes i per a brindar amb nosaltres, que brinda i molt bé. Doncs esperem que els moments més destacats de l'aniversari de Maria Lluïsa es puguen celebrar amb tots vostès. Això sí, anem a fer